Una trentena de persones amb diversitat funcional han participat aquest dijous en una jornada de patinatge sobre gel al poliesportiu de Puigcerdà. Es tracta d'un projecte pioner organitzat des de la Federació Espanyola d'Esports de Gel, conjuntament amb la Federació Catalana, el qual vol apropar aquest esport a tothom. Per això han convidat els jugadors i jugadores de l'equip de bàsquet Únic Cerdanya, els usuaris de les fundacions Tallers i Adis i també alumnes de l'Institut Pere Borrell de Puigcerdà. Un grup de tècnics formats específicament per a aquesta activitat han estat els encarregats d'acompanyar-los en tot moment. Per a la majoria ha estat la primera experiència sobre gel i tot i que al principi alguns tenien por, a través de jocs com el mocador o el picaparet han anat guanyant confiança. Majoritàriament era la primera vegada. La veritat que fins ahir la nit encara estava parlant amb mares per telèfon a veure si trencaven aquesta primera barrera de la por de fer una cosa nova. Aleshores, avui els hem fet venir a tots i, bueno, qui volgués podia participar i qui no, no. Però clar, quan han anat veient que tothom participava, s'han animat i jo penso que ha estat una jornada excel·lent. I la veritat que ho he trobat al·lucinant. Vull dir que és que han fet piruetes i tot amb la cadira de rodes, molt xulo. Es tracta d'un projecte pioner que acaba de posar-se en marxa. Portarà el patinatge sobre gel inclusiu a les 12 pistes de l'Estat. El principal objectiu és, doncs, apropar l'esport a les persones amb algun tipus de discapacitat i, en un futur, poder tenir un equip de patinatge inclusiu amb competicions regulars. La idea és poder disposar d'espai de gel perquè aquests nanos puguin repetir aquesta pràctica de patinatge i puguin anar aprenent, perquè és això, no? Al principi és amb molts temors i moltes pors per entrar al gel, però la progressió de l'esport, veritablement, és molt bona. Aleshores, nosaltres el que volem impulsar amb tots els tècnics que han vingut i que han col·laborat en la posada en marxa del programa, el que volem fer és això, no? Apropar el gent i donar oportunitats a tots. I a partir d'aquí, si algú destaca i podem tirar més endavant i acabem creant veritablement unes competicions inclusives en les quals els nanos amb alguna discapacitat puguin participar també en les competicions convencionals, seria fantàstic. Hem posat la primera pedra de cara a un esport inclusiu i anirem avançant si ens ho permeten, i haurem de crear una mica estructura perquè això neix del no-res. A partir d'aquí poder intentar avançar al màxim perquè això sigui cada cop més normalitzat. De fet, el patinatge artístic sobre gel és l'únic esport d'hivern que no s'inclou als Jocs Paralímpics. Per això, l'objectiu a més llarg termini és precisament arribar a tenir patinadors que hi participin. De moment, aquest primer tastet ha estat molt ben rebut per als participants. En acabar, els tècnics, que són patinadors i patinadores del Club Patinatge Artístic Puigcerdà, els han fet una petita demostració.